Quan pensem en enginyeria elèctrica, potser ens venen al cap cables, circuits, coses molt tècniques, però i si fos molt més que això? I si fos l'eina amb la qual, literalment, s'està dissenyant el futur? Anem a veure de què va tot plegat. La pregunta és directa, i la veritat és que la resposta és urgent, perquè justament ara, en aquest moment, hi ha aquesta necessitat tan bèstia d'aquests professionals. Què ha canviat el món perquè de cop i volta siguin tan imprescindibles? Doncs aquí la tenim, la resposta. És senzilla, però té una força increïble, perquè això no és una cosa que passarà en el futur, no? És que ja està passant. La transició energètica ja ha començat i els enginyers elèctrics són, de ple, els protagonistes d'aquesta revolució. El gran objectiu global és claríssim, arribar a la neutralitat climàtica l'any 2050. I això, en el fons, vol dir una paraula clau, electrificació. Europa s'hi ha llançat de cap i Catalunya, que és una potència industrial, es troba en una posició única per liderar aquest canvi. Clar, per poder liderar tot això, cal una cosa essencial, talent. I aquí és on entra en joc l'Escola d'Enginyeria de Barcelona Est, l'EEB de la UPC. S'ha convertit en el planter on es formen precisament els experts que han de pilotar aquest canvi tan radical. Un 9,032, compte, Aquesta és la nota de tall per poder entrar-hi. Però més que un número, això és una declaració d'intencions. És una garantia que només hi accedeixen els estudiants més preparats. I clar, això ja defineix el nivell d'excel·lència des del primer dia. El pla d'estudis està pensat com un viatge, vaja. Es comença amb una base científica molt potent, amb molta física i càlcul. Després es fa el salt al món real, a les aplicacions, amb màquines i circuits. Més endavant arriba l'especialització en temes com les renovables i al final la preparació per dirigir projectes i innovar. És un camí molt ben pensat per crear professionals que ho toquen tot. I el millor de tot és que el currículum no és rígid ni de bon tros. Permet especialitzar-se en àmbits que són el futur absolut del sector. Estem parlant de xarxes intel·ligents, les smart grids, que gestionen l'energia de manera supereficient, de robòtica, o fins i tot d'aplicar la intel·ligència artificial als sistemes energètics. O sigui que la gent surt preparada no per a la indústria d'ahir, sinó per a la de demà. Molt bé, la formació és d'elit, però i la feina? Com es tradueix tot això al món laboral? Doncs a veure, les xifres parlen per si soles i són senzillament espectaculars. Un 94,7%. Aquesta és la taxa d'ocupació. És una xifra brutal, Estem parlant de pràcticament plena ocupació. La conclusió és claríssima. Les empreses necessiten aquests professionals i els necessiten ja. Estudiar això és pràcticament una garantia de feina. I com s'aconsegueix aquesta primera feina? Doncs ull, perquè aquesta gràfica mostra un canvi de paradigma total. Les pràctiques durant la carrera s'han convertit en la porta d'entrada principal. I el punt clau és que molts estudiants ja són contractats per l'empresa on fan les pràctiques, abans i tot d'haver acabat el treball de fi de grau. Una passada! I el sou? Val la pena l'esforç? Doncs sí, i tant. La progressió és impressionant. Es comença amb una base molt bona com a júnior, però el salt a partir d'aquí és constant. Amb uns anys d'experiència es pot arribar a càrrecs de molta responsabilitat amb salaris que superen de llarg els 70.000 euros. És una carrera realment atractiva des del punt de vista econòmic. D'acord, hi ha feina i es paga bé, però on exactament? Quins són aquests sectors? Doncs la resposta és clara. Estan als sectors més punters i amb més projecció de tota l'economia. El desplegament massiu de les energies renovables és, sense dubte, un dels grans motors. Aquí, els enginyers elèctrics són essencials en tota la cadena. Des de dissenyar un parc eòlic o una planta solar fins a gestionar com tota aquesta energia s'injecta a la xarxa de manera estable i segura. I després tenim la mobilitat elèctrica. Mireu aquesta dada. L'objectiu és triplicar els punts de recàrrega a Catalunya en només 2 anys. Això és una autèntica barbaritat. És un repte majúscul que necessita milers d'enginyers per dissenyar tota aquesta infraestructura i garantir que la xarxa elèctrica ho aguanti. I si ja volem anar al futur més avançat, hem de parlar de la vall de l'hidrogen. Aquest projecte és pioner i busca descarbonitzar la indústria més pesant. I aquí l'enginyer elèctric té un paper clau, dissenyar els sistemes de potència que alimenten els electrolitzadors, que són els aparells que produeixen l'hidrogen verd a partir d'energies renovables. Molt bé, el panorama sembla immillorable, però què cal per triomfar de veritat en aquest sector? Anem a veure quines són les claus de l'èxit. A veure, aquí hi ha una diferència que és fonamental entendre. Una cosa és el que saps fer,
les competències que adquiregues. I un altre, molt diferent, és el que pots signar legalment, que són les atribucions professionals. Aquest títol dona la capacitat legal de redactar i signar projectes, assumint la responsabilitat. I això, en el món professional, té un valor immens. I aquí un consell que valor. En un mercat tan global com l'actual, dominar l'anglès tècnic ja no és un extra, és un requisit indispensable. És la clau que obre les portes a projectes internacionals, a treballar en multinacionals i, per descomptat, a salaris que poden ser significativament més alts, de vegades fins i tot el doble que a nivell nacional. Doncs bé, el camí està traçat. Una formació exigent, feina pràcticament assegurada, uns sous molt competitius i, sobretot, un paper clau en la definició del nostre futur energètic. La pregunta final és: qui està a punt per acceptar el repte i liderar aquesta transformació?